Després d'una guerra perduda, no hi ha res més trist que una guerra guanyada. Soc el sergent Ernest Bartolomé y estaré a càrrec de la vostra instrucció. Luchemos hoy para vivir mañana, compañeros. ¡Por la libertad! Això és ridícul, home, que aquí te quedes con tu fila y con tu palo. Companyera! Es va aixecar el mur més perillós que hi ha, un mur que no es pot veure ni tocar. El mur de la por. Vull fotre el camp perquè he conviscut massa temps amb la mentida i descobrir la veritat no m'ha fet feliç. Papa, de què treballes? El teu pare és funcionari. Et creus que et pots enfrontar al món sencer, però no ho fas per convicció, ho fas perquè et fa por d'enfrontar-te a tu mateixa. Pero lo que no había y que de ahora en adelante tendrá nuestra patria. Jo no tinc història. Tots en tenim d'història mentre hi ha algú disposat a parlar-ne. I la teva és allà. No te hagas el valiente. Si esos salvajes te cogen, te torturarán hasta la muerte. Aceptaré el destino que me dé Dios. Yo estoy aquí para proteger la historia de España. ¿Protegerla? Sí. ¿Protegerla de quién? Aguanta, chaval. Pepín! Wait! You can go! I said go! No! Perdó. Perdó per haver perdut la guerra. Ernest, per l'amor de Déu, contesta! Ens en sortirem, d'acord? Confies en mi?